Hola, què tal? I molt benvinguts a aquesta secció Els likes parlen de l'Evangeli. Avui, 16 d'octubre de 2014, un Evangeli en el qual el Senyor ens diu que ai de nosaltres, posarem la versió en català, ai de vosaltres que construïu monuments sepulcrals als profetes que els vostres pares van matar. Així demostreu que esteu d'acord amb el que ells van fer. Els vostres pares van matar els profetes i vosaltres construïu monuments que els recordin. Per això la mateixa saviesa de Déu ha dit: els enviaré profetes i apòstols i ells en mataran i perseguiran. Però Déu demanarà comptes a aquesta generació de la sang de tots els profetes, vessada des de la creació del món, des de la sang d'Abel fins a la de Zacaries, mort entre l'altar i el santuari. Us ho asseguro, Déu en demanarà comptes a aquesta generació. Ai de vosaltres, mestres de la llei, que reteniu la clau del coneixement de Déu. Vosaltres no hi heu entrat i heu tancat la porta als qui volien entrar-hi. Avui, en aquest Evangeli, un clar avís, un avís important aquí al final, com ho veiem. Vosaltres no hi heu entrat i heu tancat la porta als qui volien entrar-hi. D'alguna manera, és un avís també a tots els cristians. Si nosaltres, que tenim aquesta oportunitat de conèixer la paraula de Jesús, el testimoni, l'experiència de la creu i de la resurrecció, si no vivim aquesta experiència de la creu i la resurrecció, si no demostrem amb fets i amb caritat la fe que hem rebut a través del baptisme, a través de l'ajuda de tantes i tantes persones i dels sagraments, realment tanquem la porta a persones que estan buscant, que estan atretes pel missatge de Jesús, però nosaltres, que hem de ser reflex fidedigne d'aquest missatge, no demostrem amb fets i amb caritat que som el que diem que som, és a dir, cristians. Però aquesta experiència de cristians moltes vegades passa per uns fets dolorosos. Hem de portar la creu, i la creu és difícil de portar moltes vegades en un món plegat de temptacions. És evident que el maligne vol que caiguem en les temptacions. Això no n'hi ha cap dubte i tots ho podem experimentar. Aleshores, l'única manera és acceptar el jou, com ens deia un evangeli d'aquests últims dies, perquè el jou de Jesús, el jou de Déu, és suau i la càrrega és lleugera. Per molt que nosaltres ens vulguem allunyar d'aquest jou, d'aquesta creu, de superar aquestes temptacions, si no ho fem, trobarem una càrrega molt més pesada, una càrrega molt més dura, una càrrega molt més trista, perquè ens farà infeliços. Per tant, aquest comentari de l'Evangeli és com un crit d'alerta. Ai de vosaltres! I és com per fer-nos reaccionar. Si som cristians, hem de saber portar la nostra creu per ser testimonis de la resurrecció de Jesús. I ja sabem que sense el pas per la creu no hi pot haver resurrecció. Totes les persones que en aquesta vida ens mostren aquest missatge especial, personal també, doncs les persones que ens ho mostren amb més fidelitat, que són l'exemple dels sants, els coneguts i els anònims, doncs ens demostren que cal portar la creu, cadascú la seva, i a partir d'aquí poder ser testimonis per avançar en la nostra vida cristiana i assolir, també tastar ja aquí, en aquest món, aquesta felicitat, aquesta set que només Déu pot saciar. Gràcies per la vostra atenció i fins aquí el comentari d'avui dels likes parlen de l'Evangeli.